Tot el que percep la nostra oïda o bé és so o bé és soroll. Els sorolls són com els cossos inerts, incapaços d'enlairar-se per si mateixos. Els sons, en canvi, sempre tenen alguna cosa d'ingravidesa i d'espiritualitat. Per això els homes antics els van donar un nom diví: música. Quan la musa inspira, el mortal crea. I la seva creació, tocada per aquesta alenada espiritual, sembla volar a l'infinit per anar a confondre's amb la resta de la creació de l'univers. No hi ha cap instrument millor que l'orgue per entendre aquesta relació tan estreta entre la creació musical i la còsmica. Aquesta dimensió sobrenatural va fer que la música s'estudiés fins ben passada l'edat mitjana, juntament amb les matemàtiques i l'astronomia. La creació de l'univers, deien, es manifesta sempre a base de proporcions numèriques. La música, doncs, com a part de la creació, pot néixer d'una inspiració sobrenatural, però pot arribar a ser explicada per la via de la raó i de la ciència. Un dels seguidors més intel·ligents i lúcids d'aquesta visió durant l'edat mitjana va ser Gerbert d'Urlac, un monjo occità que, amb el nom de Silvestre II, seria el papa de l'any 1000. En la seva joventut, Gerbert d'Urlac va venir a aprendre la ciència que, portada pels àrabs, ja es coneixia a Ripoll, a Vic i a altres centres culturals del que avui és Catalunya. Gràcies a aquells anys d'estudi a la nostra terra, Gerbert d'Urlac, entre altres disciplines, també va ser un gran teòric dels principis musicals d'aquest instrument tan magnífic, l'orgue. Benvinguts tots. Avui hem vingut a Santa Coloma de Farners per conèixer el funcionament d'un orgue. Aquestes sessions de divulgació de l'orgue estan pensades en difondre un instrument que fuig de les mides i de les sonoritats convencionals. La caixa, que és la part més gran, és la part on hi ha els tubs, i, per tant, és la part d'on surt la música, el so. Tenim la consola, que és aquest moble més petit que tenim aquí al davant, en la qual hi ha els teclats. En aquest orgue, per exemple, tenim tres teclats. Dos de manuals, per tocar amb les mans, i un de pedals, per tocar amb els peus. Algú de vosaltres es veuria en cor de tocar alguna coseta en aquest orgue? Tu mateixa. No sona. Altres instruments de teclat, com el clavicèmbal, el piano, tan bon punt premem les tecles, ja sonen de seguida. Però amb l'orgue és diferent. Durant el desenvolupament d'aquesta activitat, els nens aprenen les parts de l'orgue, se n'adonen que és un instrument de vent i que l'aire és una matèria imprescindible perquè pugui funcionar. Sempre
Per sonar l'orgue han fet falta dues persones, l'organista, que el toca, i el manxaire, que fa l'aire perquè l'orgue pugui funcionar. Durant el desenvolupament d'aquesta activitat, els nens coneixen l'emissió dels teclats, dels registres, dels efectes diversos que posseeix l'orgue, i totes aquestes coses les arriben a conèixer a través de l'experimentació personal. Ells mateixos s'asseuen a l'orgue, produeixen el vent, interpreten. Un cop la manxa plena de vent, ja ha pogut tocar l'orgue. Abans, però, ha hagut d'estirar un registre. Els registres són tots aquests poms que hi ha a la consola, i cada un d'ells porta inscrit un nom que correspon a la sonoritat que l'organista escull. Flauta harmònica, gamba, dulciana, octava, octaví, veu humana, fagot i oboè, ple, violó de 16. Aquesta activitat s'adreça bàsicament en aquelles escoles de primària i de secundària que pretenen donar una formació completa de l'educació musical i donar a conèixer un instrument que en el seu moment va ser qualificat per Mozart com a instrument rei. Molt bé. Ara treu la flauta harmònica i posa l'octava. Comparat amb el so anterior, aquest registre és més greu o és més agut? Més greu. És més greu. Durant el desenvolupament de l'activitat, els nens aprenen a conèixer el que és l'orgue a través del que els hi entra pels ulls i a través de la interpretació d'obres d'orgue, és a dir, que se n'adonen quin és el paper que exerceix l'organista quan interpreta una obra d'orgue, que és un paper multidisciplinar en què tot el cos s'hi veu implicat.